Bon dia. Són delegats i delegades del cicle mitjà i superior. De l'Escola Ferrer i Guàrdia, situada al barri de Ciutat Meridiana. Estem molt preocupats per la situació d'incivisme i brutícia del barri. Nosaltres fem pati al Parc de la Petanca, situat al carrer de Pedraforca. Quan arribem, la majoria de vegades està brut, amb llaunes pel terra i caques de gos. I plàstics i mascaretes. Això no. Encara que estigui desalbat, També ens trobem la gent passejant el gos. fumant al nostre costat. O amb actituds poc cíviques. Volem que es respectis els espais del nostre barri. Ampliant els horaris dels serveis de neteja. I fent una crida pel civisme. I la bona educació. Entre totes i tots Podem fer un barri millor. Moltes gràcies!